Després d'aconseguir el Campionat de Catalunya i celebrar-ho a la Rambla diumenge passat, l'equip júnior femení de l'ADEPAF ha estat rebut oficialment a l'Ajuntament de Figueres. S'ha volgut premiar aquest èxit esportiu amb un acte al Saló de Sessions presidit per l'alcaldessa i el regidor d'Esports i amb l'assistència de familiars i seguidors de l'equip. Cada una d'elles amb les seves virtuts i els seus defectes, però sobretot totes amb un sentiment lluitador per arribar als seus objectius tant personals com esportius. A l'inici de la temporada no teníem clar si tindríem equip, però amb les seves ganes i il·lusió es va aconseguir aquest grup tan fantàstic. Per mi ha sigut un orgull entrenar aquest equip tan genial. Han sigut un mirall per les categories inferiors del club, de que amb l'esforç s'aconsegueixen els reptes. Pel que fa a les companyes, n'he tingut alguna, però amigues en tinc 12 de molt diferents, començant per la presumida de la Mar, la petosa de la Carme, la xarrapeta de la Mireia, l'addicta al cine de la Gemma, la sempre activa Helena, la salamandrins de la Blanca, l'animadora Nerea, la petita de l'equip, l'Ariadna, la puntual de la Darnés, la fiestera de la Laia i la corredora d'Eri, la Meli. La Meri. Totes elles m'han fet entendre el veritable significat de la paraula amiga, aquella persona amb qui comparteixes riures, moments de tensió, moments de debilitat i moments de dolor, perquè des del meu punt de vista realment saps qui és un amic o conegut quan en situacions difícils, no quan tot és un camí de flors. Moltes gràcies, noies, per tornar-me l'il·lusió de jugar a bàsquet amb aquests grans partits que vam fer diumenge passat. Un cop més, quan ja ningú donava un euro per nosaltres, hem tornat a fer espectacle i aquí estem, amb un somriure d'orella a orella i unes ganes tremendes de celebrar-ho. L'alcaldessa Marta Felip ha rebut una samarreta del club amb el seu nom i ha destacat la fita aconseguida per les noies de l'ADEPAF. Sincerament, dir-vos que és un honor per la ciutat que vosaltres hagueu guanyat el Campionat de Catalunya. Aquest equip júnior femení de l'ADEPAF ha guanyat el Campionat de Catalunya. Això és molt important, sincerament, és molt important, i més que el fet en si de guanyar, que sempre fa molta il·lusió, que pots arribar feliç i saltant a la Rambla i te fan reconeixements, és una gratificació tot l'esforç que hi ha darrere cada setmana, cada hora d'entrenament, cada viatge, cada cap de setmana, i realment aquella il·lusió dipositada a base de res, perquè ningú t'assegura que guanyis, i per tant és anar sembrant, i a vegades surt una flor, com és la que va sortir diumenge passat, i que realment tampoc és casualitat, sinó que és fruit d'aquest esforç. Recordem que l'ADEPAF va aconseguir el títol de campiones de Catalunya derrotant en la final els Santfruitós per un ajustadíssim 54-55.